Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i sonríele a la vida. Una exposició fotogràfica ha servit a l'ONG Mans Mercedàries per compartir les experiències viscudes en el darrer camp de treball a Àfrica, concretament a Angola, un camp de treball que ja és el 29è de la ONG martorellenca. Explicarem que el camp de treball està dividit com en dues zones. Una primera part hem estat a Cudielela, l'orfenat dels nens de la guerra, amb les Irmàs, amb la Josefina Cortadella, que avui la tenim aquí, i la podrem aplaudir. I la segona part que vam fer de camp de treball va ser en el projecte, precisament va ser a Luanda, la capital, al barri de Benfica, que és un barri molt pobre. Montse Torres, secretària de l'ONG i un dels puntals de l'organització, no ha deixat passar l'oportunitat per agrair de forma pública a empreses, institucions, mitjans de comunicació i, com no, a persones anònimes la seva col·laboració continuada i desinteressada. Una col·laboració amb l'ONG que fa que les accions de Mans Mercedàries puguin arribar cada any a més persones necessitades. Concretament, enguany la col·laboració ha servit per una escola de 450 nens i nenes d'infantil ja finalitzada pels nous voluntaris desplaçats fins a l'Àfrica. Hem anat el Toni i jo i la resta tots exalumnes dels col·legis nostres de la Mercè. Uns de la Mercè de Martorell, uns altres de la Mercè de Sant Feliu, uns altres de la Mercè de Barcelona-Provença. I també ha vingut amb nosaltres el Joao, que és l'ex-Cudielela, també és exalumne del col·legi la Mercè de Martorell. Torres també ha volgut destacar i explicar el que significa i la importància que té aquest taller per a tots els implicats en el projecte. Tothom ens emportem més que no pas el que puguem portar nosaltres allà. Rebem més que no pas donar, perquè quan arribes ja reps a l'amor de la gent, a l'agraïment, a les abraçades, les llàgrimes d'il·lusió de dir estàvem amb saudades de vosé, us enyoràvem. Josefina Cortadella, missionera martorellenca i recentment filla predilecta de la ciutat, ha estat present i ha dedicat unes paraules als assistents a l'acte, un acte que ha comptat amb la presència de l'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, i diversos regidors del consistori. L'ONG ha volgut tenir un detall amb ells i els ha obsequiat amb unes figures fetes amb la fusta de banús, arbre típic del país africà, Angola.